Apa, doncs ja està. Vinga, el Gaspar, bona persona, ja ha fet la seva donació a la Marató de Castany. Molt bé, Doncs vinga, anem passant, que fa fred i vol ploure sobre les llambordines. Fes, però on va? On va? I vostè? Jo? Ah? És que no porto la cartera, Se l'ha menjat un gos. Un gos que passava pel carrer. Un gos que passava pel carrer. Va, per favor, vinga, què li costa? Hola, perrito guapo, Per favor, Era veritat, Joan, Se l'havia menjat un gos, Número secreto. No miris, Quants diners posarà? 10 euros, 10 euros! Però què passa, Joan? Escolta, 10 euros meus, 10 euros teus, 10 euros de tots els catalans, 7 milions de catalans a 10 euros. 70 milions d'euros, Va, miri, jo em sento molt millor ara. Sí, A veure, un... Escolta, no va, la tecla del 0 no va, Apreti fort. Ara. Però escolta, no va, Això és la rebel·lió de les màquines, Aquí, aceptar. Què passa? President, què passa? President, és un error, Què passa? President, què passa? Però què li passa? Joan, he ingresado 100 millones d'euros! Molt bé. És vostè molt generós. Però què li passa? Tranquil·litzi, president! Tranquil·litzi, president! Molt bé, pensi que amb aquests diners vostè ha ajudat a molta gent. Pensi lo ben invertits que estan aquests diners. Miri, escolti, president, amb gent com vostè, només amb 4 com vostè, acabaríem amb les malalties minoritàries. 100 milions d'euros. Sí? 100 milions d'euros. 100 milions? He ajudat, no? Clar. Tot sigui per la gent que ho necessita, no? Clar que sí, president. 100 milions d'euros, Això acabarem amb les malalties minoritàries, no? I les majoritàries també,